Hola bonics i boniques, soc Santi López i això són les píndoles del profe. Ausiàs Marc, arrelat a Gandia, va ser un poeta i cavaller del segle d'or valencià. A les seues obres es dividirien uns cants d'amor, uns cants de mort o uns cants espirituals. Com a característica principal de la seva obra tindríem el senyal, que és una forma de referir-se a la dona sense dir el seu nom. Per exemple, tindríem plena de seny, llir entre cards, amor amor, món darrer bé o foi amor. Aquest seria Ausiàs Marc. Bé, espero que us hagi agradat. Ens veiem la propera setmana. Moltes gràcies!